que jo diré... Robert Lleonard és arqueòleg del Museu de Mataró i forma part d'un equip que des de l'any 1996 porta en mans un projecte d'investigació sobre el procés arqueològic de la serralada litoral. Bé, aquí hem volgut concentrar en molt poc temps tot el que hem anat fent. Aleshores, és clar, veiem, hem vist dòlmens, hem vist menhirs, hem vist incultures gravats sobre roca, hem vist hipogeus, és a dir, excavacions sobre el territori, sobre el terreny, sobre la roca, i alguns possibles vestigis que també podrien ser prehistòrics. Les tècniques que s'utilitzen a l'hora d'excavar un jaciment han de ser molt curoses, ja que, com diu Robert, excavar és com aquell que llegeix un llibre, però com si cada pàgina es llancés i no es pogués tornar a llegir mai més. Per poder obtenir el màxim d'informació d'aquella excavació, cal utilitzar recursos com l'excavació per capes, la situació d'elements en tres dimensions i realitzar analítiques de sediments, ossos o materials. L'objectiu sol ser sempre aconseguir descobrir el comportament social d'una determinada civilització. El procés de descoberta d'un jaciment arqueològic pot venir per molts canals. Des de la comunicació oral del pagès que et diu «em sembla que allà hi ha unes pedres que podrien ser no sé què», que moltes vegades hi vas i resulta que són pedres naturals i que s'acaba aquí, fins a una altra possibilitat de troballa, que és en les obres públiques. La propera persona a entrepitjar el Centre Cultural durant la sessió de l'Aula de Cultura serà l'escriptor Matthew Tree, amb un llibre sota el braç.